De fet, va ser Marx qui va descobrir el concepte de plusvàlua a mitjans del XIX i ens va explicar que una quantitat del nostre treball se la queden els capitalistes. No va ser fins al 1970, de la mà de dos savis investigadors, que vam descobrir quins eren els límits planetaris, els límits d'estabilitat i resiliència del nostre planeta. Des de llavors, sabem que podem afegir, a més de la plusvàlua, un altre robatori que ens fa aquest capitalisme financer i salvatge que vivim. No tan sols s'apropia de la nostra força de treball, sinó que esgota els recursos i empobreix la Terra, fent-nos viure pitjor. En l'actualitat, ara que els recursos cada cop són menors i que la voluntat d'apropiar-se'n és cada cop més forta, l'ecologisme d'esquerres ens parla de la brutalitat del capitalisme financer que ens fa viure una mena de vida més miserable cada dia, que ens pren el que era de tots, el que eren béns comuns, amics, amigues. Quant temps fa que encara podíem beure l'aigua de l'aixeta? Que teníem aire net a les nostres ciutats i pobles, que jugàvem al carrer. Prousal és una petita entitat local que lluita contra la salinització del riu des de l'any 2011. A través de la lluita ens vam adonar que entre tots paguem el que ICL, una multinacional israeliana, s'emporta, el que ens pren avui i el que seguirem pagant desalinitzant el riu i tenint menys aigua. De fet, només cal mirar avall per adonar-nos que ens està deixant uns residus, només cal que tragueu el cap a la finestra per adonar-nos que tenim uns residus de més de 80 milions de tones. No cal ser exhaustius, ho entendrem amb un exemple. Amb els nostres impostos, els de totes, paguem els costosos processos d'extreure a Brera cada dia una mitjana de 150 tones de sal del Llobregat perquè sigui potable i es pugui veure la conurbació barcelonina. I l'empresa que l'ha salinitzat no en paga res de res. Hi ha molts més exemples. Aviat vam veure, des de Prousal, que no era solament aquí, on per un interès particular es mercantilitzaven els béns comuns i es malmetia un riu que era de tots, fent-nos viure com pollets de granja, esperant el pinso. Ens vam preguntar quin podia ser l'àmbit de lluita més efectiu. Com que creiem i creiem que un element indispensable i essencial d'aquest espoli és l'aigua, amb altres entitats de la conca vam constituir fa 4 anys la taula del Llobregat. No cal dir que el canvi climàtic ens ha donat, malauradament, la raó. Com ens advertia a Sallent fa poc aquí mateix el Carles Taibo, cada vegada hi haurà menys aigua i la que vingui serà mal repartida. Tindrem períodes molt llargs de sequera i episodis de pluges torrencials. Resultat, l'aigua és encara un bé més cobejat. I des de la taula del Llobregat intentem aglutinar les lluites del riu Llobregat, des del projecte d'incineradora a la tèrmica de Cercs, des de la quimera dels Jocs Olímpics, els pretesos Jocs Olímpics d'hivern, el manteniment com a zona no edificable de l'Horta de l'Anoia a Martorell, el cany a la canya d'Olesa, la conquesta de l'aigua pública i l'orgull que tenim d'estar al costat de l'OAT, l'Observatori de l'Aigua de Terrassa, l'oposició a l'ampliació de l'aeroport, amb zero port, l'exigència d'una moratòria constructiva al Baix Llobregat. Què pretenem? De fet, el que pretenem és molt senzill, acostar-nos al bon viure, a una forma de viure que faci que la humanitat siguem més feliços. Perquè com ens hem enredat perquè considerem que l'aigua necessària per cada persona, de 80 o 100 litres al dia, com pot ser que el considerem al mateix nivell que l'aigua per omplir una piscina? Qui té diners pot tenir tota l'aigua que vol, mentre algunes persones no poden pagar el mínim necessari. Com ens hem cregut que era tan important extreure potassa contaminant rius sencers? El riu Llobregat és un riu contaminat per residus industrials en tot el seu recorregut. Per què permetem substituir terres agrícoles per zones urbanes que impedeixen la salut del cicle de l'aigua? Hi ha valors de l'aigua que no tenen preu. La meva àvia murciana deia «Todo necio confunde valor y precio», i això encara passa avui. En canvi, ens han fet creure que tot es podia comprar. Canviar aquest estat de coses,
acostar-nos a una manera de viure. No creure'ns que el diner ho mana tot, empobrint-nos, pensem, només serà possible si entre totes decidim què fem i com gestionem l'aigua que tenim. Primer, la que és necessària per la vida nostra i el mínim vital perquè el riu sigui riu, pels animals, plantes i humans. Després, per produir les verdures i per viure. Amics, la taula del Llobregat estem intentant promoure el canvi a una altra manera d'estar en aquest nostre planeta blau, començant per l'aigua, per la nostra conca, seguint el camí que ens marca el riu. Felicitats pel Congrés. Ajudant-nos, ens ajudeu. Visca la CGT, visca Prousalt, la taula del Llobregat i totes les entitats ecologistes que treballen pel bon viure. Gràcies.